Bueno, ja estem aquí una altra vegada amb una altra activitat diferent. En aquest cas és molt semblant per tots aquells que vau estar amb mi al local i van fer l'activitat d'escriure paraules segons les lletres, doncs és molt semblant, però bueno, en aquest cas el que he fet és com un requadre en diferents columnes. A la primera columna, com veieu aquí, està posat les lletres, la primera d'aquí, aquesta columna, vale? En aquest cas jo he posat la A, la R, la M, la B, però bueno, vosaltres quan ho feu podeu fer la lletra que voleu, la primera que us vingui al cap, d'acord? Després, a la següent columna estan les diferents categories. En aquest cas he posat 4 categories diferents que són una miqueta, això, bueno, torno a dir diferent, a les que fèiem al local. Si us en recordeu, nosaltres posàvem coses, no? Paraules que fossin objectes. Després fèiem ciutats o llocs al món. I després l'última eren menjar, fruites, begudes, tot això. Us en recordeu? Doncs vinga, ara l'he canviat una miqueta i he concretat una miqueta més perquè m'interessa més no que escriviu moltes paraules, pot ser que ho feu sols o pot ser que ho feu en parella, però ja no és el mateix que fer-ho amb un grup gran com eren abans. Llavors penso que així aprofitarem més, vale? Llavors, com us he dit, a la primera columna posem els subjectes, vale? A la segona, les peces de roba. A la tercera, flor, les flors. I a la quarta, colors, d'acord? Vale, vinga. La primera columna, això va així, vale? Aquí estan les columnes, amb les diferents categories, aquestes 4. I aquí les lletres, a la fila, vale? Ho podeu fer així, amb requadres, amb un regle, o bueno, com voleu, o sense, no cal. Vale? Llavors, com us he dit, no es tracta tant d'apuntar moltes paraules. Si trobeu una, doncs una. Si trobeu dos, doncs dos. Vale? Però dediqueu, per exemple, a aquesta fila uns 2 minuts i aneu a una altra. Vale? Mira, per exemple, posem un exemple. Vale? Amb la A. Anem a la fila de la A, la lletra A, i busquem un objecte, pensem en un objecte que comenci amb A. A veure, vinga, pensem una miqueta. A mi em ve al cap, per exemple, un armari. Vale? Doncs ja ho posaria aquí. Ho escriuria aquí. Vale? Armari. Anem a l'altra. Vinga, una peça de roba que comenci amb la lletra A. Vale? Doncs, per exemple, podem posar un abric aquí i el posem aquí. Vale? Si trobeu un altre, doncs el poseu també. Els que vinguin al cap. Vale? En un temps determinat. Compteu uns 2 minutets o així, vale? per cada fila. Jo penso que serà massa i tot, però bueno. Si acabeu, podeu anar a l'altra i si després us torna a venir al cap, doncs poseu. Vale? Jo donaria per tota l'activitat uns 10 minuts. 10 a 12 minutets. Llavors, continuem amb una flor que comenci amb A. En aquest cas, jo he pensat que podria ser una amapola. Vale? I ens queda el color. Un color amb A. Aquesta és una miqueta més difícil. Però bueno, jo he pensat que podria ser un color així una miqueta estrany com és el àmbar. I el posem aquí. D'acord? Si no us ve al cap en aquell moment, la deixeu i aneu una altra i al final mireu que estiguin totes o intentar que estiguin totes. Vale? Llavors, la següent fila seria amb la R, en aquest cas, o la lletra que vosaltres escolliu. I, continuem amb la mateixa manera de fer. Vale? Seria un objecte amb R, el posem aquí, que comenci amb R, el posem aquí, una peça de roba que comenci amb R i el posem aquí,
una flor que comenci amb R i la col·loquem aquí, l'escrivim aquí, i un color que comenci amb R i el col·loquem aquí. Amb els colors penseu que no és només el groc, el negre, els típics, sinó que hi ha una varietat molt gran, no? Quan anem a buscar una lata de pintura, no? Per pintar les parets i tot això, n'hi ha molts matisos, o les persones que pinteu ja ho sabeu també, que hi ha molts matisos, molts colors diferents, d'acord? Doncs vinga, aquesta activitat jo li donaria en total, us la mostro tota sencera, la fulla, espero que es vegi bé, vale? Uns 10 a 12 minutets per tota. Vale? El que sí que m'agradaria molt és que quan acabeu, com que és tota la fulla sencera, li feu, tal com està així, però escrita, una foto i me l'envieu al WhatsApp. M'agradaria molt. Poseu el nom a un raconet, a dalt o on voleu, o si no voleu posar el nom no passa res tampoc, vale? Però així perquè jo vegi el vostre treball, que és molt important també. D'acord? Molt bé. Doncs vinga, anem a una altra activitat.